Què tal, Jan? Com estàs? Què tal? Bon dia, com estem? Bon dia, Riqui. Com estàs? Hola, bon dia. Aquí, confinadet a casa. Confinadet. Com ho porteu, això? Doncs bé, ara ja amb certa dinàmica de ens hem acostumat, ja sabem com va el dia, sí, tenim una sèrie de rutines ja programades, altres que anem canviant cada dia, i una mica així bé descobrint-nos amb aquesta nova faceta d'haver d'estar a casa, com a pares intensos, però també una mica amb aquesta malestar d'incertesa de no saber què està passant a fora i no saber quan acabarà, sobretot. Això també ho tenim a dins. Perquè entenc que vosaltres, a part de ser gent que esteu a dintre una pantalleta i que canteu cançons, teniu família pròpia, no? També? Com ho Jo sí, porteu, jo això? tinc una parella i dues filles. Jo no, Molt bé. jo visc sol amb una gata. I què tal? Ho porta bé? La gata ho porta increïble perquè mai m'havia vist tant, I podria estar tant per tu, no? i jo per ella. Està Però bé, està bé. viure sol també té les dues parts, que pots estar amb calma i tranquil, i també vius més de soledat, clar. Aquesta és una edició especial del Virus Popular. Segurament molta de gent que ens veurà no és la que ens sol veure en aquest programa, perquè, evidentment, aquesta gent que ja heu conegut són els xiules, són en Riqui Arjuna i en Jan Garrido, que són dos dels components o els principals components de la formació xiula, que és una formació infantil-juvenil, entenc, amb una personalitat pròpia molt clara i amb uns missatges de cançons molt potents i que amb uns estils, diguéssim, força que van d'un costat a l'altre, no? Molt diferenciats, que suposo que també utilitzeu en funció del missatge que voleu transmetre i sobretot el target que aneu a transmetre, no? Jo sóc un fan del xiula, ho he de dir, no només perquè tinc una filla de 2 anys i n'és fan, sinó perquè a mi també m'agrada molt el rap, els hi deia fa una estona, a part de ser periodista, també tinc vida privada i a mi em va connectar molt directament la manera de fer i els vídeos divertits i també l'estil que utilitzen, no? Per mi un dels grans hits és Sucre. Ja us ho confesso. I, evidentment, us volíem trucar com a confinats que sou, com a també exponents d'aquest moviment de cultura juvenil que jo crec que va a l'alça i que cada cop té grups més potents en el nostre país. I, amb ells volem parlar de com viuen el confinament, de com els hi va la feina actualment, de quina és la història dels xiula des de que van començar, que ens ho expliquen una mica, que segurament molts dels joves no sabran i que els interessarà saber-ho. Ens cantaran, això també jo crec que és una condició sine qua non, i després al final farem una reflexió de cap on veu xiula que va al món, no? Si hem de continuar xiulant cap a un altre costat o ens hem d'encarar a les realitats que ens venen a partir d'aquest moment, no? Moltes coses que tenim en aquest programa especial del Virus Popular i, vaja, bàsicament m'agradaria que m'expliquéssiu ara, potser tu ja una mica, el fet de com us estava influenciant també, ja no només a nivell personal, sinó a nivell professional. Vosaltres que, a part de ser artistes, també sou educadors socials i també, d'alguna manera, això us deu haver trasbalsat el vostre dia a dia professional, no? Sí. A veure, com a xiula, la primera evidència és que el número de concerts ens ha baixat totalment. Ara que començava abril, maig, juny, juliol, són els mesos més on treballem més de tot l'any, festes majors, escoles, festivals, actes, baris, doncs... Quan dius baixar, et refereixes a que s'ha quedat a zero la cosa? A zero patatero. Zero patatero, Déu-n'hi-do. Sí. Això vol dir que nosaltres tenim, és un projecte, som empresa, ens sostenim perquè tenim un calaix econòmic i alhora també doncs mirant fins quan ha de durar això perquè és inevitable que la baixada econòmica hi és i ens fa patir, no? Ens fa patir i hem de reflexionar a veure com ho podem entomar, això. Això per una banda, com a xiula i com a projecte que som i que vivim d'això, no? Abans de que m'expliquis aquesta altra part, perquè vosaltres com a empresa, clar, no només canteu, es veu en vídeos, vosaltres teniu fons d'ingressos de diferents llocs perquè també oferiu diferents serveis, no? Sí. Nosaltres, sobretot, fem espectacles
Després fem cançons, fem projectes varis de creació de cançons en processos participatius per a escoles, entitats educatives, etc. Que això és un projecte que podem seguir generant i també podem reconvertir ara online, que ho estem fent. I després també tenim un projecte de sessions educatives a escoles, instituts, entitats vàries, no? Que aquesta també se'ns ha quedat parada. Llavors, ara reestructurar la situació per Xiula significa que li hem de posar més atenció en el tema de la creació per una banda de cançons i després anar, doncs, seguint, que això ja ho fèiem abans, però ara d'una altra manera, seguir teixint vincles i propostes vàries per les famílies i per la gent que ens segueix, no? Que això sí que ho estem fent, però no ens reporta economia. Però, bueno, seguim fent-ho. De fet, un exemple una mica d'aquesta reconversió ha estat, diguéssim, fer-vos vostra la situació que hi ha i fer aquest vídeo que heu penjat a la xarxa que té tant d'èxit, que és el Xiula i els confinats, que és una mica, doncs, vaja, a part de poder explicar el que està passant d'una manera molt, molt clara i visual, també és una nova estratègia de funcionament, de treball, no, online, que segurament us ha portat també nous coneixements en aquest sentit. Sí, a veure, nosaltres ja estem bastant acostumats a partir-nos la feina, no? I a vegades, poques vegades, però a vegades fer una mica des de casa, també, sobretot el tema de dir, bueno, anem a crear una cançó, anem a crear un disc. I llavors nosaltres ens reunim un dia i després cadascú doncs treballa a casa. Jo escric una cançó, el Jan pensa una melodia, l'Adri grava guitarres, el Marc està fent bases electròniques, el que sigui. Però llavors sí que ens trobàvem amb aquesta situació, no, de dir, ostres, estan les famílies a casa, com podem nosaltres aprofitar aquesta creació que tenim, no? Aquesta facilitat en la creació de cançons per aconseguir també incorporar-los a ells. I llavors vam dir, mira, doncs fem això de que ens ajudin a tenir moltes idees i després, quan els hi entreguem la cançó, que la puguin disfrutar ballant-la, cantant-la, fent-nos vídeos, no? I que ens ensenyin també una mica el que estan fent a casa i que això serveixi també d'exemple a altra gent que li arribarà la cançó i que digui, bueno, a casa també, dins del que cap, ens ho podem passar bé. Molt bé, ens havien quedat, Jan, amb la meitat de la reflexió que em feies, eh? Sí, no, això pel que fa a Xiula, nosaltres com a projecte, no? I l'impacte que ha suposat el Covid i que ens haguem de confinar. Com a educadors socials, doncs també nosaltres estem molt en contacte amb la realitat del tercer sector i de l'atenció amb les famílies en risc, en centres de menors, etc. I en general també som sensibles a l'impacte social que significa la situació i estem preocupats i estem mirant també com donem resposta a tot això o com ho vivim de cara a nosaltres mateixos i deixant-nos impactar. Clar, en aquest sentit, jo, per exemple, sí que soc terapeuta Gestalt, sí que faig seguiment a centres educatius i a persones i és un impacte fort el que estem vivint i Xiules, com a projecte, sempre hem sigut molt sensibles a les diferents realitats socials, també a les perifèries de la ciutat, a la infància i l'adolescència en risc, a les problemàtiques en general socials. I ara, en aquests moments, si per tothom està sent un impacte fort el que estem vivint, per les famílies més desfavorides i pels projectes, pels centres de menors i per la infància i l'adolescència en risc, doncs està sent un impacte, et diria, 3, 4, 5 vegades més fort. Pisos més petits on hi viu més gent, centres de menors que no poden sortir, persones que ja tenen una ferida forta, vital, que ara estan tinguent d'entomar situacions vitals molt complicades i com sempre, la visibilització de lo que és aquest sector social sempre queda molt més reduïda i molt més silenciada, no? I com a Xiula, i com a persones que som dintre de Xiula, també estem molt sensibles a tot això que està passant. Preocupats, sensibles i també, en la mesura que podem, donant certa atenció. Entenc que, evidentment, en aquest període, diguéssim, obligat de reflexió, de confinament, aquesta sensibilitat s'acabarà convertint en creació.
Ara en parlarem, Des d'on us truco? És a dir, on esteu ara vosaltres? A quin lloc físicament? Bueno, cadascú a casa seva a Barcelona. Jo visc per la Sagrera i el Jan viu pel Camp de l'Arpa, diguem. Molt bé. Escolteu, una mica, per posar un exemple, hi ha una cançó que a mi em sembla que és excepcional des de tots els punts de vista, que és el bullying, i que una mica reflexaria això que em venia explicant en Jan, no? D'aquesta sensibilitat que teniu i de com invirqueu el tema de la música amb la vostra faceta d'educadors socials i com això doncs, ho podeu arribar segurament a sectors de jovents que d'altres maneres seria molt complicat d'arribar, perquè a vegades de paraula no es pot fer i sempre has de buscar estratègies. Jo crec que la música és un llenguatge universal i en aquest sentit, com que ataca directament els sentiments, això pot arribar i es pot solucionar molts problemes amb aquest, sobretot en tema d'adolescents i tot plegat. Expliqueu-me, diguéssim així, amb la mesura que, amb l'extensió que vulgueu, com creeu, quina és com es crea una cançó d'aquestes característiques? O sigui, primer la motivació està molt clara, hi ha una problemàtica social molt clara, però a partir d'aquí com treballeu una lletra d'aquestes característiques i per què una música com la que heu fet, que és un trap, i després doncs també la posada en escena, que és un vídeo que realment està molt bé. Doncs, com la majoria de les cançons, detectem necessitats i a vegades ens venen coses que són potser més transversals o coses més potser anecdòtiques, que també, perquè ens agrada també treballar allò que no treballa ningú, com per exemple, jo què sé, doncs fem una cançó sobre la resta portant-ne, no? I aquest moment en què la matemàtica es transforma en una altra cosa, perquè ningú no en parla i jo què sé, ja ens ha tocat en algun moment de la nostra vida, però també doncs, coses més evidents i que estan en boca de tothom, doncs també ens acaben arribant i a vegades doncs, ens neix la necessitat, no? En aquest cas, el Jan i jo estan treballant, sobretot ell, que està també en centres de justícia i amb CRAES, però bueno, jo també des de centres oberts i diferents centres educatius de serveis socials, bueno, és una cosa que hem viscut, no? El tema del bullying i l'assetjament. Llavors, doncs, hi ha un moment en què ens neix de fer aquesta cançó. I llavors el que es tracta és fer pluja d'idees dels quatre xiules, on neix la possibilitat de dir per què no fem un trap, és el que s'escolta. Això ens permetrà també que la cançó no l'escolti només un target de nens determinats, sinó que puguin ser una mica més grans, on la problemàtica del bullying potser a vegades es fa una mica més evident, tot i que està en edats més petites també. I llavors, doncs, és això, escoltem molt de trap, el Marc, que és el nostre bateria, comença a enviar-nos possibles bases de trap que puguin interessar, jo escric una idea de lletra, anem pensant una tornada i, bueno, doncs, així una mica en mica la cançó es va construint, no? Incorporeu a vegades també el suport dels nanos en aquí, genereu dinàmiques en el vostre dia a dia a la feina perquè us ajudin també a generar lletres fins i tot de cançons o idees? Jo, en aquest cas, la cançó de Respect, la del bullying, el que vaig anar fent és, a mesura que s'anava construint, com que jo estava treballant en aquell moment en un centre obert, és deixar-los escoltar el grup de joves, que em fessin una mica la seva crítica constructiva, no? O destructiva, en aquest cas també si calia, perquè era el nostre primer trap i vull dir, tots estàvem experimentant en això, des del Marc fent la base electrònica i treballant l'autotune, com jo a l'hora d'escriure i trapejar, no? El tipus de mètrica jo no l'havia fet servir encara. Llavors, per mi va ser molt, molt interessant, perquè, clar, ells anaven escoltant, em deien, bueno, esto está muy bien, está muy fino, no sé què, sempre amb aquest prejudici que tenien ells de trap en català, esto es muy raro, no. Però, bueno, el vam aconseguir vèncer perquè vam veure que sí, que la cosa era interessant, que la rima era xula, que la mètrica estava bé, que la base era molt potent, i això doncs, ens va ajudar fins a aquest punt, sí. També seguiu una mica la dinàmica Walt Disney, que tot el Pixar, que el que fan també ha d'interessar els pares, perquè si no, com que la família hi va tota junta a veure el cine, les vostres cançons, ho dic perquè en concerts que jo he estat, diguéssim, de grups similars als vostres, és a dir, jo m'ho he passat pipa, és a dir, tan bé com la meva filla. No sé si també teniu en compte els pares o només focalitzeu en els fills. Sí. O una cosa és conseqüència de l'altra, vaja.
Sí, la veritat és que sí que hi ha un discurs generalitzat de dir que la música, no? Música infantil, música juvenil, quan la música i el món de l'espectacle nosaltres l'entenem més d'una manera transversal. Primer de tot perquè nosaltres en primera persona ho vivim i experienciem el que estem cantant i el que estem explicant. Llavors, nosaltres, dintre nostre, també portem totes les edats fins al moment. Jo també sóc el meu jo de 5 anys o de 10 o de 12 perquè el porto amb mi i perquè m'és proper. I a l'hora de generar música i espectacle, entenem que la música i els espectacles, des del nostre punt de vista, si els segmentes per edats, t'estàs perdent una part de la realitat. Llavors nosaltres intentem ser nosaltres i passar-ho bé, connectar amb el que volem transmetre i hi ha una cita d'un budista que en el cas de la música diu que la música és com el mar. Llavors el nen petit posa uns peus petits a l'aigua i la persona gran posa uns peus grans a l'aigua, però l'aigua és la mateixa per tothom. La música no es pot segmentar, és música, no? Igual passa amb l'espectacle, l'espectacle és espectacle. Hi ha nens de 0 anys no, però de mesos que venen a algun espectacle teatral i es queden embadalits mirant les llumetes i mirant com ens movem i mirant l'energia que transmetem, que és un altre diàleg que està per allà. Hi ha nens més grans que connecten amb el missatge. Els pares i les mares doncs, connecten amb certes bromes o amb cert contingut emocional. No? Llavors, cadascú connecta en la freqüència que vol connectar. Sobretot perquè nosaltres seguim sent nosaltres quan fem els espectacles. No ens transformem gaire. Igual sí que posem accent o posem gas a una part de nosaltres. No? Jo potser no sóc tan actiu en la meva vida com a l'escenari, però no deixo de ser jo, no és una part de mi també. No estic falsejant-me, diguéssim. Deixa'm agafar-te la metàfora de l'aigua i la transformaré en el sucre. Perquè el sucre també és transversal, no? A la societat, vull dir, tant el poden tenir els petits com els grans, no? Diguéssim, potser el bullying s'enfoca més a temàtica escolar, tot i que evidentment també hi ha bullying empresarial, etc. Sí. Però el sucre potser sí que s'entén més que afecta a tothom. I vosaltres heu fet una cançó del sucre, no? I no sé si en Riqui ens la podia fer evident. Sí, i tant. A veure què surt aquí amb la guitarra. Vinga, rap amb guitarra, això està molt bé. Uns hàbits adquirits des que som petits. Comencem el tema del sucre quan deixem els pits. Segurament hi ha un tant per cent en la primera papilla, però ja es torna una addicció en l'entrepà de tortilla. El iogurt se'm queda curs si no l'agafo ensucrat. O hi poso 3 cullerades de sucre de canya o refinat. Em dóna tanta energia, em fa sentit en viu. S'està acabant el dia i segueixo hiperactiu. Unes veus en... Parlen. Perdó, estic una mica espès, de bon matí. Cap problema. Estem en directe. Està bé, Jan, perquè estava mirant a veure si podíem sincronitzar-ho i... Provem-ho, aviam si podem fer-ho. A veure, pots fer de metge i de xupa-xup, oi, Jan? Sí, a veure. Vale, a veure. Unes veus que parlen. El metge em diu... Et perjudica. A la botiga un xupa-xup em diu... No em vols llepar una mica? Venga, guapo, no l'escuches. Cómete todas las chuches i és tan dolça aquesta pot. Sembla que abracis uns peluches i és pel sucre. T'ha tornat la vida més dolça. Un plaer compartit amb polsa. Quan t'ha enganxat et deixa aquell gust que tot té molt treure'n la teva ja no puc avui em començo a rebaixar com volen ara, corre, cuita i deixa aquesta lluita quan fins i tot està present quan ve consum de fruita igual que el sucre mata és tòxic el paper de plata amb què embolico el bocata el tapa amb xocolata i els papes quan van esmorzar i d'això sí que en dono fe mengen un donut, un croissant i saps què hi posen al cafè? Un sobre, 2 sobres, dentista, quan cobres, quan serà un bon moment de canviar les maniobres i encara una altra queixa. Segur que el sucre m'engreixa. La salut si em torno vell ja no serà la mateixa. No vull la diabetis, quan la insulina em petis. Llavors serem més enemis que el Sevilla i el Betis.
sucre, de tornar la vida més dolça, plaer compartit amb pols, que quan t'enganxa no et deixa na, sucre, aquell gust que tot m'involucra, treure de la nit ja no puc crec, que avui et començo a rebaixar, Molt bé! Molt bé, molt bé. No sé si ho havies sincronitzat tu. Ho hem rebut una mica desplaçat, però fins i tot quedava bé, perquè semblava com un eco. Un delay, no? Vale. Un delay, però fet express i més o menys quadrava. Sí, sí. Molt bé. Molt bé, molt bé. Per mi és un dels grans hits que teniu, eh? A més, en el vídeo participa la Jus, que és qui fa els coros, que també em sembla una excel·lent artista. I bé, doncs és un privilegi per mi, i per tota la gent que ens està escoltant poder sentir-vos així en directe a través d'aquestes tecnologies que ho apropen a tothom d'una manera molt directa. Escolteu, expliqueu una mica, encara no ho hem comentat, d'on surt Xiula? És a dir, qui sou vosaltres, com us trobeu o ja us coneixeu, d'on surt el projecte, per què amb aquest sentit i amb aquesta idea? Feu una mica de 5 cèntims sobre això. Jo, tu, Riqui. Comença tu i jo l'acabo, va. El que s'ho sàpiga millor. Bueno, explica l'inici, els 4 primers anys, jo els altres 4. Vale. Bueno, nosaltres ens coneixíem perquè en el mateix, vivim molt a prop i llavors en la mateixa illa de cases, jo i l'Adri, que és el baixista, anàvem al Cau i el Riqui i el Marc anaven al teatre i a l'esplai. Vale? Llavors ens teníem vistos perquè el Riqui era amic del meu germà, jo i l'Adri també havia fet teatre alguns anys. Llavors, després de molts anys de fer molts grups de música, de fer molts projectes, havíem estat en alguna altra companyia d'espectacles, és a dir, que ja havíem rodat bastant, jo i el Riqui vam tenir la idea de fer un projecte, una companyia d'espectacles que centralitzés educació i música, perquè abans havíem fet teatre, clowns, cercaviles, havíem fet molta cosa molt variada. Érem una mica 4x4, que havíem tocat molts pals, però cap dels pals molt ben tocat. I llavors, quan vam començar a fer Xiula, vam començar a fer-lo amb la clara intenció de fer el que millor se'ns donava i el que més ens agradava, no? Per la part, diguéssim, del Riqui, dels 4, al Riqui li agrada moltíssim escriure cançons, fer les lletres de les cançons i crear les cançons. Evidentment, també l'educació social. A mi em mou molt la part educativa i la part de l'espectacle també em mou molt, i l'Adri i el Marc estarien més a prop del que és el contingut musical, de donar una bona riquesa a nivell musical, no? Llavors, amb aquesta llavor vam començar a crear Xiula. Per què li vam dir Xiula? Bueno, teníem diferents idees. Una d'elles era que ens volíem dir verdura i peix al principi, però ho trobàvem una mica massa punky, una mica massa provocador. Però sí que ja vam néixer una mica amb l'esperit de provocar i de tocar temes i de fer espectacles amb una certa garra, una mica menys cumbes i una mica menys carrinclons, diguéssim. Perdona una cosa, deixa'm fer un petit incís ara que dius això de verdura peix, sí. Perquè aquest és un dels altres grans hits de Xiula. No sé si aquest és precisament el que us consolida o és el resultat final d'aquesta part de creixement que m'esteu explicant, no? I després, al final, us faré 2 preguntes sobre el vídeo, d'acord? De verdura i peix. Després. Sí, no, ja, ho dius molt bé perquè amb aquesta llavor que t'estava explicant del naixement del projecte, ràpidament, al final vam triar Xiula perquè Xiula és una paraula, es diu fàcil i ràpid, és un instrument que tothom sap fer servir amb el cos, xiulem quan ens queixem, té molts significats que ens agradaven, no? I es dirigeix en segona persona com convidant a l'altre a fer-ho, no? Llavors, és molt important això que dius perquè verdura i peix condensa molt bé el que t'estava explicant del projecte. A verdura i peix és una cançó que la vam fer pim-pam, la vam fer tal com l'escoltes tu a casa teva, la vam fer en un dia.
la vam gravar en un estudi casolà, no va... Mare de Déu, vaja, com es fan les coses quan no es tenen gaire recursos. Que és el que ens caracteritza també a nosaltres, que amb molt poca cosa hem sigut capaços de generar, doncs, com la cançó de l'Amquedo Casa, no? Que amb pocs recursos i amb poca estona doncs, som capaços de generar un moviment, no? Llavors, a Verdura i Peix, el Riqui va portar el rap, el Marc va portar la part més electrònica, més de la base electrònica, i jo la melodia de l'estribillo. Llavors, amb aquesta conjunció de que cadascú aporta el que sap aportar, en un dia vam gravar la cançó tal com l'escolta la gent i és la cançó que ens va fer un salt molt important al principi i que ens va començar a definir molt. Perquè la cançó en si mateixa, al principi, quan la cantàvem als espectacles, la gent que no la coneixia feia bastant mala cara. Bueno, era comú que fessin cares rares fins que no escoltaven la segona part de la cançó. O sigui, molta gent feia cara de, ostres, aquesta gent està cantant això sobre un escenari, en una plaça, amb 200-300 persones, i la gent ens va començar a conèixer com un grup de música que no som molt cumbes ni molt carrinclons, sinó que esgarrapem una miqueta al coco de les persones, no? Clar, sobretot en missatge, no? Que és el que porten les vostres cançons. I els altres 4 anys, Riqui? Els altres 4 anys la cosa ha anat venint sola. No, però bueno, al trobar una mica aquest estil, després de Verdura i Peix, ja tot va venir rodat perquè vam veure que era el que ens podia caracteritzar i que ens feia sentir molt bé i que realment dèiem, bueno, és que ho hem trobat, no? Agafar problemàtiques, agafar moguda social i conjuntar-la amb música potent que ens motivés a nosaltres i a la gent que ens escoltés. I era això. Hem anat comprant material, hem anat renovant el nostre equip, hem anat millorant-ho tot, hem anat incorporant un tècnic, ara una noia que també ens ajuda amb la producció, amb la contractació, un dissenyador també, vull dir, ha anat entrant gent a mesura que el projecte també ho necessitava perquè volíem donar-li també aquest punt de qualitat i hem anat traient discos i hem anat fent nous espectacles i una mica en això estem creixent. Molt bé, respecte al vídeo, el nen, qui és? És un crac. El nen és un... Jo en aquella època treballava a Ciutat Meridiana en un projecte que es diu Ubuntu, que existeix encara. En aquella època vam començar a fer espai educatiu voluntari els dissabtes i llavors el Gavi es diu, era un nen, és un nen, bueno, ara és un adolescent que venia al CAU, que venia a l'Ubuntu i que representava bastant aquesta part també de contacte amb la realitat perifèrica de la ciutat, no? És un nen que té una màgia i un duende especial, que això ho veu tothom de seguida, com una estimació pròpia i alhora també es veu que té les dents picades i negres i que és la realitat de molta canalla d'aquí de la ciutat, que pateixen de malnutrició. Llavors el Gavi representava molt bé doncs, el que podria ser la queixa cap a una alimentació saludable i que tots els nens i les nenes tenen el dret de tenir i, a més, també representa el duende aquest de poder sortir en escena i poder gravar un videoclip i mostrar-ho al món. Per què no es pot mostrar això i per què no en primera persona, no? I, de fet, anys més tard, amb aquest xaval, jo amb sa germana també havia treballat en centres, vull dir, és una família que ha estat molt propera des que ens vam conèixer en aquest projecte, no? Escolta, i l'altra pregunta és què va passar amb el peix? El peix... No, qui se va menjar? Qui se va menjar? Saps això que et dèiem que venim de molt a baix i que venim d'un territori molt punky? Doncs el Jan va comprar aquest peix com va poder, no el vam cuinar i clar, no era... O sigui, si volíem fer una cançó que motivés una mica a menjar verdura i peix, no era el millor peix. I la verdura tampoc no era la millor elecció. Hi ha coses més atractives visualment, no?, que poden cridar més a la gana. Però, bueno, és el que teníem en aquell moment. No, està molt bé. Crec que era un llobarro de piscifactoria, eh? Hi havia 4 mongetes i patates. Escolta'm, una cosa que no m'heu explicat és el boom de les xarxes socials, és a dir, els vídeos i la vostra incursió a les xarxes socials, sobretot entenc que YouTube, però també les altres. Com s'incorpora això i
quins rèdits us està donant? Sí, bueno, per... A veure, o no, o no, potser no, és tot el contrari, no us fa cap favor. No, sí, perquè avui en dia sembla que si no estàs a les xarxes no existeixes. Si no fas vídeos no hi ets, no? Per tant, sí que, bueno, doncs, a part de fer música, l'hem d'acompanyar a vegades visualment amb un videoclip que a mica en mica hem anat trobant també la manera de fer-los, que ens sortís doncs, econòmicament viable i que tingués un punt de qualitat que també creiem que la gent es mereixia. Però, bueno, doncs això, hi havia la necessitat d'anar fent aquests videoclips i aquests videoclips sí que es van movent amb més o menys viralitat i fan que la gent t'acabi coneixent. I a nivell de xarxes, doncs, ara mateix aquests dies s'està demostrant que sí, que la gent té a vegades una dependència, a vegades nosaltres creiem que una mica excessiva, també és un debat que ens estem plantejant a nivell intern de dir quina aparició hem de tenir a les xarxes, amb quina periodicitat, quin nivell de dependència li hem de donar a la gent, no? Sobretot ara, aquests dies que estem confinats a casa. Però sí que ens serveix perquè la gent sàpiga que estem fent això, que farem aquest concert, que venem aquestes entrades, que tenim aquestes samarretes, que estem preparant un disc, etc. no? I bueno, nosaltres estem ara intentant trobar aquest punt. Hi ha una persona que ens ajuda, la Mar, amb el tema de les xarxes, a vegades a nivell estratègic, i perquè també el Jan i jo volíem treure'ns de sobre una mica de feina per centrar-nos en el que ens agrada de veritat. Però bueno, allà estan i és un element superimportant avui en dia, sí. Està bé, és un tema que és sensible per vosaltres també, perquè també teniu una cançó sobre les pantalles. Estem parlant amb els Xiula, aquí a Virus Popular, amb en Jan Garrido i en Ricky Arjuna, que són una mica les ànimes del grup, juntament també amb l'Adrià Heredia i en Marc Soto. Jo crec que abans d'anar finalitzant l'entrevista us faré una pregunta una mica més genèrica o més personal de cap on veieu que va el món. Sempre ho faig amb tots els convidats. Potser estaria bé tornar a tocar alguna cosa, no? Sí. Què voleu sentir? Què ens proposes, va? Últimament a mi m'agrada molt T'estimo bastant, perquè és una cançó que, bueno, en moltes cançons també va passant a Xiula que neixen i després van tinguent el seu recorregut, no? I aquesta va néixer una mica amb la idea de la cançó, en aquesta idea de plantejar tipus d'amor, de carregar-nos una mica l'amor Walt Disney romàntic i capitalista, i a poc la cançó ha anat com agradant cada cop més fins al punt que a Spotify és la segona cançó més escoltada després de Verdura i Peix. Fantàstic, fantàstic. Escolta'm. La tenia de veure. Sí, Déu-n'hi-do, doncs felicitats. Però ara has pujat també el coronavirus, no, Jan, a l'Spotify? Sí, ara jo crec que en 2 dies o 3 estarà efectiva la pujada i tindrem la cançó del coronavirus a l'Spotify també. Competiu entre vosaltres? Aviam quina cançó vostra va més endavant l'una que l'altra o què? O hi ha força... No, anem mirant. A vegades mirem pel YouTube o per l'Spotify i diem, mira, aquesta té no sé quantes visualitzacions. Ens sorprèn perquè la majoria de cançons que hem penjat al YouTube fins a Sucre, que vam començar a professionalitzar el tema dels videoclips, són videoclips que hem fet amb una espardenya i un mocador al cap. O sigui, Pols mateix està gravat en 3 hores a la Rambla i té moltíssimes visualitzacions, per exemple. Sí. Ens sorprèn també nosaltres, no? Doncs sembla fantàstic. Anem a escoltar una cançó, vinga, realista sobre l'amor. Un bon músic, ho sapigueu, sempre afina l'instrument abans de començar a cantar, Sempre. Jo no ho he fet perquè no soc tan bon músic. Tu ets bon cantant, ja s'ha notat. Perdoneu, un moment. Vale, a veure com se sent. Vinga.
Tant d'amor, tantes parelles, tant romanticisme respirar. Tant Romeus, tantes Julietes, tantes promeses sense final. Vaig posant els peus a terra i no deixo que el cap vagi embalat. No sóc teu ni tu ets pas meva, que potser sembla una propietat. Anda ja! Em vas dir que m'estimaves per sempre i fins l'infinit. Però he estat comptant les faves i em surt un nombre molt més petit. Bandehau. Que ets gelós, un gelat. Que ets fogós, doncs ara més fogàs. Ciao. Possessiu, potser no. Abusiu, Avui no! jo t'estimo tant. Com la Índia als elefants. Jo t'estimo tant. Com les balenes als oceans. Fantàstic, eh? Ostres, tot un privilegi, poder-vos escoltar així i poder fer aquest experiment d'intentar llançar música, cançó, entre vosaltres. És un plaer, de veritat. Moltes gràcies per acceptar l'entrevista amb el Virus Popular. Sí que abans d'acabar m'agradaria que em féssiu una reflexió una mica més àmplia, ara sí, en relació de cap on veieu que va el món. Si això, a part de la part negativa, que està causant molt de dolor i moltes víctimes, doncs tindrà també una part positiva, si això serà una presa de consciència global i ens ajudarà una mica a fer el món millor, o realment ens acabarem extingint i només s'hi quedaran els que realment tinguin l'ànima neta, d'alguna manera. Com ho veieu, tot això? Polijan. A veure, jo aquests dies jo tinc molts pensaments al cap i no sé si tinc un discurs gaire clar al respecte. Potser el que se'm fa més present és que hi ha una certa... Sento que hi ha un cert discurs autoreferencial de la humanitat, com si la humanitat es pensés que és el centre del malic de l'univers i que si hem d'anar cap aquí, que si hem d'anar cap allà, quan en veritat jo diria que som l'últim mico en els milions i milions i milions d'anys que té la Terra i que té tot l'univers. I llavors hi ha una part de mi que estic una mica, jo diria, en pau i acceptant que epidèmies n'hi ha hagut tota la història de la humanitat i que formen part d'alguna manera, formen part i són la realitat que hem anat visquent com a espècie. Llavors, trobar un sentit transcendental o espiritual a la situació a mi no deixa de portar-me a una manera o un sentit espiritual de la vida tal com jo ja l'entenia fins al moment. I per mi una manera d'entendre la vida és poder-se abandonar també a que no ho sabem tot, que hi ha un misteri molt gran que no sé si resoldrem mai i que en tot cas jo el que intento és fer l'exercici d'escoltar-me, de saber què necessito, de connectar amb les persones que m'estimo i de fer realitat el que sent i vibra el meu cos, més enllà del que pugui dir la meva ment, que no deixa de ser interpretacions, discursos teòrics, polítics, i aquí em perdo una miqueta més, no? Resumint una mica, si puc resumir, jo estic preocupat, sento l'impacte se'm fa molt present la mort aquests dies de les persones. Tinc la meva àvia a l'hospital, no sé si es morirà o si la podrem despedir. Llavors, em deixo impactar pel que significa això en mi. I, per altra banda, doncs, també visc com una certa esperança
perquè jo de mena soc esperançador de que la humanitat aprendrà, de que les relacions milloraran i de que en certa manera, és una oportunitat per fer un cop de cap en la parcel·la que ens pertoca i en com vivim la nostra vida, no? I sí que tu deies abans què passa amb el planteig del món del consum. Sí, jo crec que hi ha tota una part que ens la podem plantejar i de que el que està al nostre abast, doncs fer una reflexió una mica més forta de que jo crec que és una evidència que estem construint un món que és massa consum, que és massa embrutar, que és massa de tot. I tot i així segueixo pensant que som l'últim mico i que ens pensem que ens estem carregant la Terra i la Terra és molt més gran i molt més sàvia que els éssers humans i també m'abandono una miqueta a lo que pugui passar, la veritat. No sé si he sigut gaire clar, però és que tampoc estic molt clar amb el discurs, eh? Jo em sembla que està claríssim, Jan. I tu com ho veus, Riqui? Doncs, bueno, clar, jo amb les meves filles intento agafar com una moguda d'esperança dins meu també, no tant en el tot anirà bé, perquè hi ha moltes coses que no aniran bé, però també intentant treure aquesta part positiva de com estem aprenent a conviure, a estimar-nos, a ser creatius, a treure el millor de nosaltres en una situació complicada que tampoc, depèn com tu miris, no és tan complicada, però també ens pot donar certa consciència, no?, de com és el món que volem i de quines mancances potser estàvem tenint. No sé si arribarem a aquesta reflexió amb prou maduresa, si aquest tasc, aquest cop és prou dur o no, però, bueno, en tot cas és un aprenentatge i dels aprenentatges, doncs, també podem això, sortir-ne una mica reforçats. I a nivell musical, doncs, a veure si aconseguim que aquesta inspiració que tenim aquests dies ens porti a algun lloc també i construir un altre tipus de mogudes. Sí, si em permeteu a mi una petita reflexió també. Jo dels tots els inputs que he rebut en aquests dies, que han estat moltíssims, s'han multiplicat exponencialment, que si missatges per WhatsApp, per les xarxes socials, que si memes, que si bromes, que si vídeos, que el que fos. La cosa que me quedo, que em va arribar un dia, no recordo per on, era una frase que deia que no podem tornar a la normalitat perquè la normalitat era el problema. I jo crec que aquesta hauria de ser una reflexió interessant que féssim tots en aquest sentit per prendre consciència. De fet, aquesta anormalitat que estem construint ara nosaltres és la que fa que hagin tingut l'oportunitat de poder parlar amb vosaltres i d'experimentar noves formes de comunicació i segurament una mica enllaçat amb el que deia Enriqui ara de com ens inventarem de nou, en nous formats que potser seran la manera més ecològica i sostenible de continuar en aquest planeta amb una certa dignitat. Molt breument, dirigit al vostre públic, un consell cadascú, dirigit al vostre públic per poder passar millor aquest confinament. En la mesura que es pugui, perquè entenc que els pares i les mares que estan amb fills i filles prou feina tenen en poder lidiar dia rere dia, però en la mesura que es pugui, 5-10 minuts, tancar els ulls, respirar, posar atenció al cos, deixar de fer res. Els que puguem tenir més estona, si pot ser 20 minuts, mitja hora, al dematí 20 minuts, mitja hora a la tarda, millor. I els pares i les mares, si pogués ser 10 minuts quan els nens dormen, doncs perfecte. Una mica d'escolta interna. Jo diria, sí, anava a dir que tinguem moments de respirar, que puguem avorrir-nos també, que ho sapiguem combinar amb estones d'activitats, amb activitats programades, amb activitats més dirigides, amb rutines diàries també, dinàmiques que tinguem cada dia, que veiem que ens funcionen, també improvisar, buscar novetats, però bueno, teniu algunes rutines fetes i això, i temps també per avorrir-se i que vagi sorgint el que hagi de sorgir. Ells no ho diran, perquè són molt modestos, ja ho veig, no ens coneixíem abans, però jo ho estic veient, però també, sobretot, ballar i cantar tot el repertori de Xiula.
perquè val molt la pena. I això també jo crec que és una bona manera de passar el dia, sobretot cantar i ballar, que falta ens fa i que ajuda molt també. Escolteu, Jan Garrido i Ricky Arzuna són els membres, els principals, diguéssim d'alguna manera, o les ànimes de Xiula, juntament amb l'Adrià i en Marc. Moltes gràcies per haver participat en el Virus Popular. Molta sort en la vida personal, que la tinguem tots, i molta sort també en la vida professional, que ja l'heu tingut i que segurament amb la trajectòria que porteu no us serà gens difícil continuar lluitant per fer el que feu, que és conscienciar i sobretot a un sector de la població que és, jo crec que a vegades el més indefens i el que tenim menys en compte. Moltes gràcies. Fins la propera. I aviam si ens podem trobar ja cara a cara un dia i ens coneixem personalment. Moltes gràcies a tu, molta sort amb el virus i amb el virus.cat i estimeu-vos molt. Gràcies, fins aviat. Merci. Sense dir gaire la verdura i peix perquè ja menja de sèrie. Vale. Bueno.